tot el que és la posició i la demarcació del jugador a nivell més individual, poder-ho treballar, que el jugador tingui una hora i mitja durant un mes per poder conèixer millor la seva posició i què ha de fer bé o malament, més enllà del que ja treballa amb la resta de l'equip, i ens ajuda en aquest sentit a especialitzar-nos molt en el coneixement que rep el jugador, fer-ho mitjançant preguntes perquè sigui el mateix jugador el que entengui i interpreti què ha de fer bé la seva demarcació. Durant aquesta hora i mitja el que fem és, durant 20 minuts, fem vídeo on parlem amb els jugadors, veient exemples de jugadors professionals, què estan fent bé o què estan fent malament. Fiquem també vídeos de jugadors del Sant Cugat perquè vegin que no és algo exclusiu a nivell professional, sinó que també els jugadors normals o no professionals, gent com nosaltres, també se'ls poden analitzar i fan conceptes bé o malament, i després tot el que fem al camp és traslladar el que hem parlat al vídeo a la pràctica. És un entrenament que sempre diem, no només serveix a nivell tècnic o tàctic per conèixer fonaments de la demarcació, sinó també a nivell social, perquè juntem jugadors de diferents equips que aprofiten aquest petit espai de temps per conèixer-se, per debatre, per compartir al final un entrenament i parlar-ne i fer bromes i entrenar bé. A ser millor, els controls, estem practicant els controls, quan ens hem d'anar per dintre o per fora, coses d'aquestes, i a mi m'aprèn a ser millor i a controlar. Sí que és algo innovador, en el sentit de que molts clubs ho volen fer però no arriben per un tema de temps, d'espai, com ens passava a nosaltres fins ara. Aquest any que tenim l'escola Tau, gràcies a l'Academy, també tenim aquest espai extra que ens permet utilitzar entrenaments de demarcació i fer aquest tipus d'activitats. Mirant aquí, s'ha passat un dia a jugar d'extrem, algun partit hem de ficar allà.